El canvi que necessita el sistema educatiu és passar del model d'ensenyament transmissor al de generació d'aprenentatge. Un hàndicap d'aquest discurs de canvi, però, és que es posa l'èmfasi en un concepte individual, l'aprenentatge, per sobre de la funció social de l'educació. I l'educació és, per sobre de tot, una eina de millora social a través de l'empoderament individual. Per això cal reflexionar sobre com articular la implicació del conjunt de la societat en l'educació. Els béns públics no són tan sols aquells proveïts per les administracions públiques, tot i que a voltes es tendeix a confondre-ho. Per evitar aquesta confusió, la UNESCO diu que l'educació és un bé comú, és a dir, del col·lectiu. Com que l'educació és un dret humà fonamental que permet la realització d'altres drets humans, els poders públics han de garantir a tothom el dret a una educació de qualitat, és a dir, el dret de tots els infants a un aprenentatge rellevant i amb sentit. La participació del conjunt de la societat en l'educació, famílies, associacions, tercer sector, cooperatives, empreses, no ha de comportar en cap cas la desigualtat d'oportunitats dels alumnes degut al seu perfil socioeconòmic o similar. Situar els béns comuns més enllà de la dicotomia públic-privat, diu aquest informe de la UNESCO, implica concebre noves formes i institucions democràtiques participatives i aspirar-hi, i desenvolupar sistemes de rendició de comptes. Aquestes formes haurien de superar les polítiques de privatització sense tornar, en canvi, a les formes tradicionals de gestió pública. Aquest equilibri és precisament el repte.